Hola, sigueu tots benvinguts a un nou capítol del podcast de Cubot, el podcast que es dedica a parlar de les tecnologies d'avui que estan definint com viurem en el futur. I avui estem fent l'entrevista des d'una mica lluny, des de Boston. Com sempre, primer de tot, validarem si el nostre entrevistat, que ara mateix està a Boston, és un humà o un robot. Analitzarem una mica detalls de la seva vida i crec que tots al final estarem molt d'acord que el nostre entrevistat avui també és un humà. És un personatge d'origen centreafricà, la primera persona que entrevistem a Cubot que és d'origen africà. Ha portat diversos barrets a la seva vida. Ha portat molts barrets i no només s'ha acostumat a portar-los, sinó que, a més, gaudeix amb el fet de portar diferents barrets al llarg de la seva vida professional, que consta d'una llista bastant llarga de projectes i d'especialitats que té. Per exemple, és fundador d'una empresa que es diu Lighthouse, amb base a Boston, que és una consultora tecnològica que presta serveis a grans corporacions amb tecnologies com, per exemple, computació quàntica. També ha creat un projecte en actiu que es diu WeShareCare, que és una plataforma de cura de pacients que inclou intel·ligència artificial com a element tecnològic de suport en cura en aquests pacients. Després, si de cas ell, si vol, ens completarà una mica la informació. També treballa a la Universitat Ramon Llull com a investigador en tecnologies de computació quàntica. Ha estat involucrat en el desenvolupament d'una aplicació que es diu DictApp. És una aplicació educativa per primària, secundària i batxillerat per llengua catalana. Un element també interessant del nostre entrevistat és que parla un idioma que només el parlen 87.000 persones. És el Duala. Per això jo aprofitaré per donar-li la benvinguda en aquest idioma seu, que és el seu idioma natiu. Bonjour, menan van Llorenç, menganga sona leke mete sulele na yoyo. Ho he dit bé? Bé, el nostre entrevistat es diu Parfait Achade. Estem molt contents que estiguis amb nosaltres. Benvingut. Moltes gràcies per la invitació i molt agraït d'estar aquí. Què t'ha semblat el meu Duala? Perfecte, sorprenent. Per ser sincer, és el primer cop en 23 anys aquí a Catalunya, per dir-ho d'alguna manera, però ara estic a Boston, fa 2 dies que he arribat a Boston, que una persona entén parlar-me amb Duala, no? Malgrat que estigui a Boston, és una persona d'origen camerunès, però crec que ja has viscut més anys a Catalunya que no pas a Camerun, pot ser? Sí, bàsicament perquè vaig néixer en Benín, després d'això vaig estar a Camerun, després de Camerun vaig estar a Canadà, Costa d'Ivori i França. Llavors, sí, podem resumir la meva vida, aquests 49 anys, ja he passat bastant més temps a Catalunya que la resta, que a Camerun, almenys. Molt benvingut a l'entrevista, moltes gràcies per acceptar aquesta entrevista. La primera pregunta que llancem és molt transcendental. Ens agradaria que ens compartissis, si és possible, quin és el projecte del que et sents més orgullós de tota la teva vida? Com ja sabeu que soc africà i ser africà té una connotació bastant més humana que tots. El meu projecte més que em sents realment molt orgullós és el naixement de la meva primera filla, la Martina. La Martina és el teu projecte. Doncs ara et demanaré el segon o tercer o quart o cinquè projecte més important que potser que faci referència potser en el teu espectre més professional. Potser és una mica fred. Demano disculpes a la teva estima pels valors humans africans, però penso que estic molt segur que la gent que estigui escoltant aquest podcast li interessarà molt de sentir en la teva vessant professional algun dels projectes dels que et sentis especialment orgullós. Un projecte que em sents de manera bastant més orgullós pot ser, ara, com diuen a todo pasado, no? Tots som Manolete. Pot ser quan vaig arribar a Catalunya i no em van convalidar el títol ni res,
i que a menys de 3 mesos tenia que fer la selectivitat en català. I ho vaig fer i vaig tenir una sobrenota, una bona nota, i que això em va obrir totes les portes a casa nostra. De tot el que has fet després, que no és poc, només cal fer una ullada una mica al teu currículum i Déu-n'hi-do, la de projectes, posicions, barrets que has portat al llarg de la teva vida, no? Sí, perquè realment una de les coses més importants, quan jo vaig arribar aquí, vaig arribar un 11 de setembre 99 i jo pensava que mon oncle estava matriculat a la universitat i després d'unes setmanes em vaig donar compte que no estava matriculat i a més és que tenia un visat de 6 mesos, em vaig trobar a la Bonanova sense calés i sense possibilitat d'estar en una universitat i no tenia diners per anar a França i l'única solució era tornar cap a Àfrica. I pensant-m'ho, després de 3 dies, com el temps anava tan ràpid, em van dir que hi havia una possibilitat que era fer la selectivitat a la universitat. Venia aquí per fer el doctorat, com venia de l'Àfrica i no colonitzada per Espanya, no teníem tot aquest vincle, no? Llavors va ser difícil aprendre català i castellà sense anar a una escola d'idioma durant un mes i mig i aprendre la història d'Espanya, perquè jo vinc de Benín i Camerun, que és francòfona, i anglès. Aprendre tot això en gairebé 3 mesos per tal de presentar-se a la selectivitat catalana i moltes felicitats, no? Els que hem viscut algun període de la nostra vida a l'estranger, coneixem una mica quines són les dificultats amb les que ens hem d'enfrontar, no? En una nova cultura, en un nou entorn social, que no coneixes a ningú, que has de començar de zero, no? En el meu cas personal, tot just, ho podria comparar només en un 10% de les dificultats que tu segurament vas viure per ser un origen tan distant, culturalment, físicament, etc. I malgrat tot, avui aquí entrevistem, és una persona que coneix unes tecnologies que poca gent pot dir, com per exemple la computació quàntica, no? Sí. Malgrat que ha sigut per accident, el coneixement per mi és una de les coses més importants, és la cultura, no? La cultura, el fet d'entendre o de parlar de la gent, entendre la seva manera de ser, la seva manera de fer, per mi és molt important, molt important. Cert és que sí, que després de passar diversos anys aquí tancant com tothom, al final vaig veure la part diferencial de fer el doctorat en computació quàntica. I soc doctor en computació quàntica per tal d'entendre com amb aquesta tecnologia podem ajudar la societat, no? Com impacta la societat amb l'estudi de l'electró, no? Ja que comencem a parlar de tecnologia, anem a començar, doncs, la següent secció d'aquesta entrevista. El que et proposo és que jo començaré una frase i tu me l'has d'acabar, o me l'has de completar, d'acord? La primera seria, després d'Internet, la revolució tecnològica més important que hi ha hagut, quina creus que és? Després d'Internet, la revolució més tecnològica que hi ha ara diem que és la intel·ligència artificial generativa. Sense cap mena de dubte, Cap mena de dubte perquè per mi el que Internet ha sigut per les empreses, la intel·ligència artificial generativa és comparable amb això. Només la setmana passada van sortir 4 o 5 plataformes molt importants. Fa 10 dies va sortir ja ChatGPT, ja es pot parlar, escoltar ChatGPT. Pot tenir una conversa tu a tu amb ChatGPT. Llavors ChatGPT pot ser OpenAI, no serà l'empresa potser serà una altra. Serà una altra que aprendrà de tots els fallos que OpenAI, si fallo IA, estarà fent. Ja que ho hem esmentat, m'ajudaries a definir què és la computació quàntica? Sí, intentaré què és la computació quàntica d'una manera bastant més Si us plau, d'una manera senzilla, sí, perquè si no, no et seguirem. És la unitat més bàsica de la informació que coneixem fins ara,
es el bit, no? 0U, 0U, 0U. ¿Vale? A canvi, computació quàntica, la unitat més senzilla per tal de modelar o definir la informació no és el bit, sinó és un model matemàtic que és l'electró. ¿Vale? L'electró, ¿vale? Llavors, la computació quàntica és la manera d'utilitzar aquest electró per tal de guardar i transmetre la informació. Clar, és interessant que dius, l'electró, dius, és un model matemàtic. Totalment, és un model matemàtic que busquem realment, per això per tot arreu escoltem de superconductor, busquem tecnologia que, bueno, realment, perquè un superconductor el que té bastant més són més electrons que vagi passant o no. És l'electró. Però el més interessant que jo crec, ¿vale?, que la computació quàntica té, no només el múscul, com tothom ho diu, és que el que caracteritza tot el que tenim a l'univers són els electrons. Nosaltres som fets de matèria. Tu, jo, tot el que estem parlant és matèria. I dintre de la matèria trobem l'electró. Llavors, si el model que jo tinc per tal de mapejar, per tal de modelar la informació o els processos està basat a l'element més que tenim en tot arreu, en lloc de 1, 0, això està cridat a ser un element bastant més diferenciat per la societat. Clar, en la computació clàssica, així com es diu bit, crec que la computació quàntica es diu qubit, correcte? Sí, bit quàntic. Per això es diu qubit. Q del quàntum i bit de l'unitat més senzilla. Aprofito per fer una mica de propaganda el nom d'aquest podcast, Cubot, no? Es refereix a una obra de teatre del mateix nom, Cubot, i de fet aquest nom ve és una variació d'aquest terme de qubit, no? Com que la història va d'una supercomputació quàntica amb intel·ligència artificial, bla, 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 doncs el nom que té aquesta màquina a l'obra de teatre és Cubot, que és el nom que ha heredat aquest podcast. D'aquí ve el nom. Aprofito, faig aquest incís per aclarir aquest nom tan estrany d'on ha sortit. Sí, vull intentar aventurar-me aquí, perquè no soc cap expert a nivell de neurociència, però el que jo diria aquí és que més que supera la nostra capacitat d'entendre, és perquè el ser humà és una màquina de costum. La nostra manera d'aprendre ha sigut lineal. Hem après tot de forma lineal, de forma centrada respecte a la física clàssica, no? Que és la física de Newton. Però com la computació quàntica utilitza l'electró per tal de modelar la informació, l'electró no sabem la seva posició. No sabem. ¿Vale? No sabem. Llavors, totes les coses on no sabem o que està a un nivell subatòmic, la llei que governa això és la llei que coneixem com la mecànica quàntica. Aquí es complica una mica. Evitaré entrar gaire al detall d'això perquè ens explosaran els caps. En canvi, sí que et demanaré, com a expert que també ets, a veure si ens pots ajudar a entendre, i amb una definició senzilla, què és la intel·ligència artificial. I, de fet, tu afegies un terme, intel·ligència artificial generativa. A veure si ens pots donar una mica de llum. Què és això? Per fer-ho més senzill, el tema d'intel·ligència artificial, d'alguna manera ha sigut un accident, perquè en 1956, quan van començar per la definició, van fer aquesta conferència i van definir aquesta forma d'intel·ligència, van dir una intel·ligència artificial, ha quedat d'aquesta manera, no? Perquè el ser humà vol sentir-se sempre el governador de tot el que existeix, no? Que té un poder a sobre de tota la màquina, de totes les altres persones també, no? Diem que com podem definir, per exemple, si jo dic 1 més 1 què dona, i una persona triga, per exemple, 10 minuts o 10 hores per respondre a això, direm que aquesta persona no és intel·ligent.
Llavors, la intel·ligència artificial és bàsicament una definició molt més propera, és realment una mena d'intel·ligència que no és la humana, vale? Que coneixem, que pugui donar un resultat o raonar d'una manera més eficient com ser humà. Busquem coses, màquines, que no és de forma natural, que pugui realment raonar com el ser humà podria raonar. Això es defineix com una intel·ligència artificial. I aquest adjectiu generativa que utilitzaves abans, a què es refereix? Ens pots explicar una mica? Sí, es refereix per a la manera que ara mateix la intel·ligència, dintre de la intel·ligència artificial, una de les coses bastant molt més extensa és la machine learning, que és l'aprenentatge automatitzat, vale? que és una part de la intel·ligència artificial. Què es fa dintre d'aquesta categoria de coses és utilitzar una màquina que hauria d'aprendre amb algunes tècniques que existeixen. Per exemple, existeix tècnica de supervisat. Llavors, hi ha una persona que està supervisant la màquina i el que està aprenent és el que ha de ser o no. Si no, torna a entrenar-ho. Vale? Llavors, hi ha dos conceptes. Un concepte d'entrenament, supervisat o no supervisat, per en cas de supervisat, i hi ha un altre concepte de predicció. Què vol dir? Jo entreno la màquina, li poso una entrada, una cadira, miro la sortida. Si em diu que és una cadira, si li poso una cadira però sense part allà i deixa només quatre potes, que pugui predir que és una taula. Si jo vaig entrenant i després la predicció és més o menys respecte a lo que jo estic supervisant, jo dic, bueno, realment aquesta màquina està aprenent. Vale? I això és supervisat. I hi ha tècnica que és no supervisat i hi ha tècnica que es diu aprenentatge per esforç, vale? Que és reconegut en anglès com reinforcement learning, que és per esforç, més o menys el que dèiem sobre els animals, el que sigui, no? Que quan una persona, la màquina en aquest cas, quan aprèn, li dona un premi, quan no aprèn, li dona un càstig i va aprenent. I quin és el premi que té la màquina en aquest sistema d'aprenentatge? Depèn en l'aprenentatge que estem donant. Per exemple, els gossos, quan tu mires al carrer, veus que un gos, per exemple, amb el seu amo o la seva ama, fa una cosa i què li dona? Li dona, per exemple, un premi, una cosa per menjar. Llavors, li dona un reforç. Llavors, aquest gos ja sap que si fa això, ja tindrà aquest premi. Llavors, imagina't això, un robot que vol, per exemple, Boston Dynamics, un robot que vol aprendre a caminar. Llavors, què passa? Quan fa una cosa, li dona un càstig. Li diu, no és. Quan fa una cosa bona, li diu que bé. Llavors, a partir d'aquest punt, aquest robot pot aprendre a caminar. Pot aprendre si és un dron. Una pregunta. A un robot o a una intel·ligència artificial, quin tipus de premi o càstig se'ls dona en aquest procés d'aprenentatge? Depèn de si estem supervisat, per dir-ho d'alguna manera, depèn de la teva mostres que tens. Per exemple, imagina't que hi ha una cadira, li estàs ensenyant que aprengui sobre una cadira, li dona una cadira. Si la sortida no és la cadira que hauria de sortir, per exemple, aquí li pot ponderar amb un menys 10, per dir-ho d'alguna manera. I aquest és el càstig. Això és el càstig. Quan realment prova què és el que és la cadira realment, l'error que dona aquest error és gairebé 0. I quan l'error és 0, llavors hi ha un mecanisme que fa que quan l'error és 0, ja el sistema ja saps que no s'ha equivocat. Si l'error és gran, saps que realment continua a entrenar-se. Llavors el càstig és proporcional en supervisat amb el temps d'entrenament. Correcte. Per reduir l'error. Aleshores, ara et faré una pregunta una mica personal. Aquestes alçades de la pel·lícula, tots sabem que el desenvolupament que s'està fent de la intel·ligència artificial hi haurà moltes tasques que seran substituïdes per aquests
robots o softwares o com en vulguem dir, perquè ho faran ells més ràpid i de forma més eficient, segurament. I la pregunta personal és, de totes les tasques que tu fas ara actualment, cada dia com humà que ets, quina d'elles creus que serà la primera que serà substituïda per un robot? Per ser políticament correcte, vale? Ja sabeu que soc africà, soc negre. Hi ha una frase que jo, al principi, quan jo vaig arribar a Catalunya o a Espanya o a Europa, comentava treballar com un negre, per exemple, no? Vol dir, bueno, aquest tio és una màquina o el que sigui, no? Que fa les coses de forma molt ràpida. Sí. Vale? Llavors, totes les feines on no aporta valor al camp on estem, que són automatitzable, perquè no aporta valor diferencial, tota aquesta feina es pot automatitzar. Es pot automatitzar. Llavors, al meu cas, per exemple, què podria ser automatitzat? Per exemple, tot el tema de mapeig de dades. Quan trobi això, això pot ser una manera molt més automatitzable. Perquè no aporto. Ara sí que estic aportant un valor, però aquest valor no és un valor diferencial. El valor diferencial no està com mapejar una dada d'un domini cap al domini quàntum, sinó és veure quin tipus d'algoritme jo puc fer per tal d'automatitzar, per tal de guanyar exponencialment realment la contrapart clàssica. Llavors, dient que fer-ho de manera genèrica, perquè ens tengui, perquè els ordinadors quàntics o clàssics o la intel·ligència artificial no han vingut per tal de competir. Home, el ser humà, li agrada molt el poder, li agrada molt la supervivència, de manera que, bueno, realment això ho controlarà. Però la intel·ligència artificial és una eina, és com quan teníem burros per fer-nos la feina o teníem cavall per fer una feina. I quan va sortir el primer cotxe, jo me'n recordo i vaig veure fotos que me'n recordo clarament on posaven cotxe i posaven cavall que tenia que tirar el cotxe a nivell conceptual. Perquè era com si, el cotxe arriba ara, ja s'ha acabat amb el cavall, s'ha acabat amb tot el que sigui. I no s'ha acabat amb això, no? Llavors, jo crec que com la computació quàntica no ve per tal de substituir la computació clàssica, però si no ve per tal de fer coses que la computació clàssica no fa. Realment, la feina que no aporta valor a nosaltres, ho podem utilitzar, ho podem substituir realment per una màquina. Si no ens perdem en temes ètics, que és allà on hem de treballar molt, perquè és un tema d'ètic, per exemple, sobre aquest entrenament que jo comentava, no? De que la màquina cal entrenar la màquina per fer una cosa. Si entrena malament la màquina farà el que l'has entrenat. El mateix amb el teu fill o la teva filla. És això. Aquest tema ètic, si controlem això, el ser humà, que sigui transhumà o no sigui transhumà, sempre tindrà aquest punt de poder, perquè ens agrada el poder, tindrà aquest punt de poder sobre realment tota aquesta màquina que estem parlant. Aquestes aplicacions que ens has comentat semblen totes bastant raonables. Malgrat tot, hi ha alguna cosa d'aquestes tecnologies que a tu et faci por? Que em faci por? La veritat és que jo diria que no, malgrat que faci por, no? Jo diria que no, sincerament, perquè si et dona compte, el món, malgrat que diem que, home, ens aixequem, no sabem cap a on estem anant, dintre d'aquest interval es sap clarament el que pot passar. És molt previsible tot el que passa. I si un cop hi ha una sorpresa en aquest món occidental, per no dir tot el món allà, aquesta sorpresa només passarà aquest cop, no tornarà a passar. No hi ha 10 Facebook, hi ha només un Facebook. Si tu muntes un negoci de Facebook ara, per tal de lluitar contra Facebook, no arribaràs. No. Serà molt complicat. Què vull dir? Aquesta societat on estem vivint té una memòria brutal. Llavors, vull dir que abans de que una tecnologia, una cosa surti per tal de fer por, realment, home, la gent governa el món, la societat que governa el món, els grans pensadors, les grans economies, tot això
realment ho tindrà bastant més clar. La por que jo tinc és sobre el ser humà, no sobre la tecnologia, és sobre el tema ètic. La tecnologia sola no fa res d'això. Pel que dius, m'aventuro a preveure que la següent pregunta no hi estaràs d'acord. No, més que pregunta, afirmació, no hi estaràs d'acord. Els robots, un dia, es rebel·laran contra els interessos de la humanitat. Hi estàs d'acord o no? No estic de tot d'acord. No, perquè la intel·ligència encara s'estan estudiant servei, encara s'estan estudiant coses. I el ser humà, a més de tenir la intel·ligència, té el subconscient, té la consciència, té l'ànima, té moltes capes psíquica i química i tot que realment encara no estem allà. La màquina, per mi, el que jo estic veient és que ha d'augmentar les capacitats o la capacitat allí és. I on nosaltres no arribem que la màquina ens ajudi. La pota de la quàntica, amb tot el tema de fotons, la teoria de la relativitat, Oppenheimer va convertir en una bomba. Tenim aquesta capacitat, no?, de que una cosa que pot servir per un camí pot tenir la seva anti... No podem lluitar contra... Podem educar. I ho dic per coneixement de causa, perquè el parfait que va venir aquí en 99 i el parfait d'avui, a nivell d'educació, no dic cognitiva, dic a nivell ètic, a nivell de societat, no és el mateix. Perquè jo venia amb uns valors, venia amb una manera, una gana, una supervivència en tot el que jo estava fent. I això realment és el que defineix quin marge de millora tenim o no. A on s'ha de treballar molt és l'ètica. Sobre el tema ètic, concret, i tu que ets una persona que has viscut en entorns culturals tan diferents, jo he comptat que més o menys, com a mínim, parles 5 idiomes, diria, anglès, espanyol, català, francès, duali, no? Duala, alemany també, encara més. Per tant, que ets una persona multicultural, que has viscut en entorns molt diversos, per tant, aquesta pregunta m'agrada fer-te-la. Aquestes tecnologies que ja estem ara desenvolupant i que ja ens estan transformant i encara ens transformaran més com vivim, quin impacte creus que poden tenir en un entorn cultural específic com el de Catalunya o els territoris de parla catalana, els països catalans en general? Quin impacte creus que pot tenir? Creus que això obre certes oportunitats o no, o al revés? Riscos? Com ho veus tu des del teu punt de vista tan global que tens? Jo, sincerament, jo crec que una eina està feta pel ser humà per tal de facilitar-se la vida. És la definició d'eina. I a casa nostra hi ha moltes coses, hi ha moltes oportunitats, hi ha moltes coses que estan tancades. Per exemple, el caràcter català, aquest de discutir tot. El català discuteix tots. Tot. Necessita posar-se d'acord. Tot també és un problema que tenim allà a Catalunya. El gran problema que jo vaig veure que tenim a Catalunya és que no ens posem d'acord. No ens posem d'acord. Llavors, un laboratori de llei, de posar-se d'acord de coses, la intel·ligència artificial pot donar molt. De tal manera que imagina't que en lloc de que nosaltres estem allà discutint tot, el quart cinturó, que encara la intel·ligència artificial aquí pot ajudar-nos molt a posar-nos d'acord. Què vol dir? Per exemple, és com, ens agrada a cuinar a botifarres i tot això, llavors imagina una cuina, un laboratori on posem totes les idees, totes les coses, i posem totes les restriccions i anem a veure el que surt, quin plat surt, i provem aquest plat i mirem si tots estem d'acord, si falta sal, falta l'altre, però no quedem a nivell superficial. Llavors, jo crec que això ens ajudarà molt. Interessant aquesta proposta que dius, utilitzar la intel·ligència artificial per intentar ajudar-nos a posar-nos d'acord en els grans projectes. Un repte majúscul, sembla, així per començar. No, és totalment. El que tenim, posar-ho, que treballi per nosaltres. És una bona conclusió i crec que puc aprofitar aquesta conclusió per donar peu a la següent. Ja anem acabant l'entrevista, però anem a donar pas al final de l'entrevista. La següent secció
són les preguntes, segurament, jo considero les més importants de totes les que t'he fet fins ara. La primera cosa que et vull demanar és si ens podries explicar un acudit, si pot ser sobre tecnologia, cultura, societat, no ho sé. T'atreveixes a explicar-nos un acudit? Sí, intentaré. Soc molt dolent amb acudits i a més, això sí que realment és un problema degut a parlar tants idiomes. Sí. 14 idiomes i realment tinc 14 idiomes? 14 idiomes parles? Que sí, d'educació allà, perquè a Camerún, per exemple, Camerún oficialment són 250 idiomes que hi ha. Cada 50 quilòmetres canvia d'idiomes, que és com el català i el basc. I allà parlo només 8, no? Per dir-ho d'alguna manera, més idiomes realment que sigui català, castellà i companyia. No? Llavors, aquest ball d'idiomes mata més, no? Però intentaré. Moltes gràcies. Endavant, doncs. L'audiència està per tu escoltant-te. Per què un programador va portar una escala al centre de dades? Per què? Perquè volia un accés directe al núvol. Moltes gràcies. Molt bé. Següent pregunta important. Quina és la darrera obra de teatre que has vist? La darrera obra de teatre que he vist són El Déu Negret, d'Agatha Christie. Ah, sí? Molt bé. A on la vas veure? A Barcelona era? No, ho vaig veure a París. Ah, val. Molt bé. I la darrera pregunta que tinc per tu és si el dia que s'estreni l'obra de teatre Cubot, si vindràs a veure-la. Totalment. M'alegro. Ja estic a la porta. Molt bé, m'alegro molt. Encara no tenim data, s'està preparant l'estrena, però a la que tinguem data t'ho faré saber, per suposat. Perfecte, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta entrevista, per aquesta estona que ens has dedicat amb els teus pensaments tant tecnològics com socials i ètics. Crec que és molt interessant i quan parlem d'aquestes tecnologies és molt important que ho tractem des de totes les seves òptiques, oi? Moltes gràcies per tu. Sí, jo crec que sí. Jo crec que com he intentat aquí, que la batalla que hem de, si en podem parlar de batalla o no, és sobre la regulació de l'ètica, de la intel·ligència artificial com la computació quàntica o com tota la tecnologia. I abans d'acomiadar-me de la persona entrevistada, vull compartir-vos un sentit agraïment cap a una empresa que ens dona suport des del primer dia, Ipsotech. Ipsotech és una empresa de consultoria informàtica de proximitat. Des de l'Empordà ofereix una llarga experiència per comprendre els reptes d'empreses d'arreu del territori i desenvolupar-hi les solucions més innovadores. Moltes gràcies, Ipsotech! I també a tots vosaltres, que us espero al proper episodi. Podeu donar-vos d'alta a la nostra llista de distribució a la web cubot.cat o fer-vos seguidors del nostre canal a Spotify. Espero que aquest podcast contribueixi una mica a tots a fer-nos reflexionar sobre aquestes tecnologies i a tornar-nos una mica socialment, tornar la humanitat una mica, o un granet d'aquesta humanitat una mica més sensata. Moltes gràcies per formar-ne part. Ha estat un plaer. Gràcies. El plaer és meu.